¿Qué ha pasado? S'ha anat a la puta. ¿El qué? Estudi. ¿Cómo que el estudio? El sostre s'ha caigut, mira. Però com que ha caigut? Pum! He arribat, jo quan he arribat, el Carlos per allí. Tenemos un problema. Joder, ¿pero qué ha pasado? Però un problema és que... O sigui, és un problemón. Mira. Hòstia, au, va! Ara, Home, ja! tenim els focus que ens podem enfocar directament. Aquí ha jugat algú... Hòstia, però si això cau! Aquí ha jugat algú amb el buscamines. Els leds han estat arrencats. Carlos, ¿pero qué ha pasado? De fet, o sigui, Esto es tot el que... para montar un pesebre ahora. I és com pasta. Es com una galeta. Pero aquest és el Carlos, aquest és el responsable, no sé ni cap. ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado con el estudio? Y guarda la botella de Jack Daniels, tío, que te lo tengo dicho. Pues si la habéis traído vosotros. ¿Dónde grabamos? L'he posat jo, realment. Perquè està tapat, dius... Sí, perquè tinc llagues a la boca i això va bé per desinfectar. I bueno, I de fet, Quin que tens, li he demanat a l'hora que me'l portés i me l'ha portat. Mira, no queda res. Mig buida, per això, Per fer un Abraham, xupetillo. que has fet abans. sigui com sigui farem conquesta, no us preocupeu. Ara sí, comença la conquesta. Aquí comença La Conquesta, amb Sir Joan, Abraham Orriols i Guillem Estadella. Què et passa, Joan? Que no, que s'escolta per tot el banc això, no? Què dius, Ah, jo què sé, no he dit res, jo t'he mirat i tu m'has ficat aquí en un vessal. Ja, Bueno, va. Bon migdia, bon dia, bona nit i benvinguts a La Conquesta, aquest espai radiofònic on no rebre cap denúncia és la primera idea i també que tenir un estudi decent, que no li caiguin les És coses. que és gros el que ens ha passat. Tu imagina't que estem gravant i ens cau a sobre. Doncs mira, Encara, segurament molta gent seria feliç. jo preferiria això que no que arribar i aquest disgust que m'he endut ja, que anem tard, que ara tenim un altre convidat, que no hem dinat... Bueno, avui he de dir una cosa, que avui comencem a dedicar els programes i avui dediquem el programa a tota la gent de la comarca del Baix Ebre. I per què? I per què aquesta gent? Perquè mai Això ho has decidit tu, I oi? per què m'estàs tocant? Deixa de tocar-me! És que em sento molt Pilar Rahola ara. Molt tieta, Si no ens deu veure ningú del Baix Ebre. Ni Cris. No perquè no hi hagi gent, ni bona gent, sinó perquè ja l'internet no ha arribat encara. No, segur que ara els hi caus molt millor. Bueno, I quines ciutats del Baix Ebre? Tenen una molt bona fauna avícola. Ah. Tu no portes una cosa poc se'n parla? Sí, però ja. Escolta, no? el Joan, quan ve a patar el programa. Ve amb els petardos i a patar. No, que tenim altres coses, perquè avui hem de ser sincers amb els oients, amb els Com de espectadors, amb quan el que ve? sigueu. He fallat un dia. Ja, i ens vas fer molt mal. Ja ho sé, Ens ja. vas fer molt mal. No, i cuideu-me més o foto el cap, eh? Uh, Tinc així, jo, de gent que me vol. Ofertes. Sí. Si no t'estimen ni els teus pares. Escolta'm, us som sincers. Avui estem gravant el programa 27 de març i això sortirà al 4 d'abril. Vale? Llavors, ara és quan comentem una mica les notícies d'actualitat i clar, no ens la podem jugar a fer notícies que quedin desactualitzades, no? Llavors el que he fet ha sigut portar notícies que crec que sí que passaran. És a dir, inventades. Inventades, però com passin quedarem com els putos amos. Vale? Quedaràs, perquè jo no formo part d'aquesta puta merda. Anem a Jo parlar volia d'elles. passar poc se'n parla. Anem a parlar d'elles. Quan vulguis posa la cinto, Carlos, tu també. No ens calen sintonies, Guillem, si no, Nosaltres Sí, anem és a que pelo. l'he portat nova, que queda molt cuqui, mira, fot-li. Bueno, ja. Home, era de concurs de l'any 80, Però mala catxo, Mira, la notícia de la qual se'n parlarà avui seria, doncs mira, avui ha declarat el Guàrdia Civil, amic del Guàrdia Civil, que va caure per culpa de la Fairy i ha dit unes 53 vegades tenien cara d'odio, ¿vale? Això segur que passarà. Messi marca 2 gols en Champions i encara la final de la Champions i serà contra el Manchester City. Això podria quedar de puta mare. Abraham Orriols i Joan Grivé segueixen sense barba. Aquesta igual jo crec que l'encertaràs. Rosalia guanya un premi i el Font en or. El Font i el Font Cullar, sí. I després de 4 mesos d'any arriba el primer Rodalies a l'hora i no mor ningú, que aquest seria el titular. I bàsicament és això. I Guillem Estadella plena escriure mesos amb una S i no amb dues. Ah, sí? Escrit? No passa res, bro. Ah, pot ser? És que l'he evitat, no passa res. Sí, no, és que ho he escrit fa mitja hora, vull dir que No, tampoc no importa molt. importa, està bé. Sí? No, a mi la de la Rosalia m'ha fet gràcia. T'ha fet gràcia, no? Jo no puc parar de riure, nen. No, a mi, creus que fa gràcia patar amb petardos? Bueno, anem a per una altra cosa, va. Com sabeu, cada setmana us fem una pregunta, la qual no podem llegir perquè, lògicament, els programes encara no s'han emès, La els patata que estem rosa fent. encara no. Llavors, fem una pregunta que jo crec que és molt important. A veure. Que el país, la nació, ha de saber respondre-la. ¿Quién vive la peña debajo del mar, vale? Responeu aquí baix. Pica la campaneta, és hora, Joan. A hòsties ja ni amb el cable.
Responrem a aquesta pregunta i ja us ho trobareu. I ara sí, li agrada al Joan, anem a les coses dels quals poc se'n parlen. Aquest impàs sense sintonia, estava esperant. això Bé, saps. estava pensant que segur que en els comentaris, com aquesta gent que ens segueix, són molt bona gent, diran Hitler, Franco... Ja, M'agrada perquè ha vingut com 20 segons tard. Molt bé, no, jo avui també fer un poc se'n parlar molt ràpid perquè avui hem de dedicar l'estona al Ramon Miravet a l'entrevistat i us vinc a parlar de les coses que són lletges perquè també tenen la seva gracieta, perquè els guapos són els raros, com diuen els Manel. Vens a fer una autoreflexió, no? Exactament, vaig una mica a autodefensar-me perquè així doncs, els lletjos també tenim el nostre públic. Els lletjos ens posem una gabardina i semblem més guapos. No, el Exacte. que sembleu és imbècils. A que mola que flipes. La hòstia. Doncs a mi m'encanta, tio. Doncs mira, saps a qui li quedaria molt bé una gabardina? A l'Anna Caballem, perquè mireu quina gracieta. Ai, mira, podríem ser com tu i jo, no? Tal Així. qual. Ole! Hòstia. Tu em trobes de festa un dimecres, un dijous, i estic així. Jo estic empatitzant un munt. Hòstia, que bo. És així, que n'hi ha un al darrere ben col·locat i aquest no. I mira, el pillen de càmera. Ole! Bueno, que vinga, que això, que els lletjos tenen la seva gracieta, perquè si tu veus algú ballant bé, en general dius, mira, balla bé, però veus un gordet o veus un flacutxo i fa gràcia. Tu veus el Joan quan balla i és supergraciós. Per exemple, però també és molt important, la gent que té enginy, encara que siguis Pensava que anaves a ensenyar un vídeo de jo borratxo ballant. I estava dient, no, sisplau, ens estem passant. He cregut de dir, ja prou, ja em vaig ficar amb ella amb la careta, ara ja està. És vida del petit, t'havia de fer patir jo físic. Un altre dia. Joan, molta tele saps fer, però ràdio, prova't el micro, guapo. Escolta. No, això que, encara que siguis una obesa mòrbida, pots fer molta gràcia. Mireu aquesta Bonjour, madame. Tu parles français? Oui, parle français. D'accord. Je m'appelle Sophie. Et toi? Perdón, Comment tu t'appelles? yo me pego así. Ja està, la dia de la francofonia francesa, perquè avui vindrà un tio que amb França té alguna relació, ja ho veureu, o sigui, jo tot aquí relacionant-ho, amics i amigues. Perquè aquesta dona, sabeu la gràcia que fa? Perquè ella és quotidiana, normal, ella és així, no es força, ella és ella. Perquè aquesta gent que s'està forçant fins a l'últim moment, malament. I això és el que li passa a un reporter... Que estàs dient és en paraules boniques que ella és gorda, ho assumeix i no té cap problema amb ser-ho. Exacte. Vale. Però és que és És així. que és el que havia entès, no, cap problema. I que els gordos també tenen dret a ser gordos, no? Exacte, i que tu has de jugar amb les teves circumstàncies. Molt bé, ara. Les has de... Clar, és que dit així queda com una merda, tio, Joan. És que Hòstia. no és un jardí, és un jardí botànic, una Clar. selva amazònica on t'has Però fotut jo ho ara. estava dient bé, mira com riu, com l'he fet quedar malament. Ara els gordos, un altre cop al teclat. Però tu... No, el dic gordo, me marca dues lletres, no? Clar. Ai, Guillemet, no, la cosa és que aquesta senyora, tu estàs destacant només el seu enginy i no la seva guarrada com aquest home, que sortirà molt guapo, però mireu que guarro aquest periodista que entrava en directe i el van punxar abans d'hora. Mira, mira, li donen pas, però... I diu, amb un no en tinc prou, dos! És que el primer que surt no ho pot fer, no, si no té pèl. I la cosa és que ja porta el cabell bastant enllardat, que no sabem ben bé si és gomina o si és simplement allà saliva i moc. És que Home, vosaltres... va! Home, ja, és que tu no has vist els de Vox allà al judici? Quan l'enfoquen a l'Ortega Smith, que està així. Allò no és gomina, És allò tot és gapo. tot capo. Allò és gapo. Va. I ja està, jo ja amb els gapos vull anar a parlar amb l'entrevistat, que en tinc moltes ganes. Sí, Ben guapo, doncs ben avui guapo, tenim ben el gustasso, ja ho hem dit. Avui està Ramon Miravet, avui, aquí a La Conquesta. Yes! Let's go. Segueix-nos a Twitter, Instagram o pel carrer. @ La Conquesta. Avui s'ha deixat enganyar per venir a La Conquesta. Atenció, Ramon Miravet! Què tal, Ramon? Com estàs? Bé, bueno, Molt contents de que estiguis aquí, eh? jo també. I molt Sí. contents que hagis xiulat a dir-te Sí. el nom també, rotllo. Sí. Sí, Jo també, jo, jo. Home, esteu aquí amb una pistola apuntant al públic perquè aplaudeixi, però ajudant una mica. Els hi diem 50 vegades, si rieu fort, Clar, clar, perquè se que es noti, que es noti. Però bueno, has vingut aquí, que ens fa molta il·lusió que durant tots aquests dies de promo, perquè has tret aquesta cançó, bueno, aquest nou CD que és Begin Again, que és també el títol homònim, que això sempre queda puta mare dir-ho, de la cançó que està sonant ara. Vuelta a empezar. Sí, la volta a empezar, no? I ens fa il·lusió que vinguis aquí també com a presentar-ho. No sé si acabarà ben presentat, però sí, que estiguis per aquí. Escolta'm una cosa, tu quantes vegades has tornat a començar la vida alguna cosa? Cada dia ho faig moltes vegades i tothom ho ha de fer i ens hem de donar l'oportunitat de tornar a començar cada vegada que vulguem i ho necessitem.
Joder, que profund Molt els bé, hemos molt bé. arrancado, eh? No, i també és un Hòstia. disc que ara estem a la primavera, però abans ho comentàvem, és un tio que se t'associa molt a les cançons d'estiu, perquè són cançons una mica optimistes, alegres, estàs d'acord amb això o no? Sí, viure en el sol segur que no vius... el sol a l'estiu, segur que no vius sempre a l'estiu, perquè hauries de viatjar un munt. Però ets el típic tio que està sempre sota el sol? Rotllo... Bueno, aquest any he tingut la sort de passar l'hivern a l'estiu. Veus? És que ho sabia. Ja ens està restregant, què És te passa? aquest monedor que té... Estiu perquè m'ho mereixia, que portava un puto any tancat a l'estudi i volia fotre el camp. Que guai. Però és la primera vegada que ho faig. Però mira, això al final és molt relatiu, perquè al final tu fas una cançó i a la gent li transmet una cosa o una altra. L'altre dia estava a Ràdio Nacional, aquí al costat, i l'entrevistadora molt maca em va dir que li havia agradat molt el disc i tal, se'm va posar a plorar. Ostres, al mig de l'entrevista? Sí. Que intens. Sí, no ho havia viscut mai, abans ho comentaven. I ella em deia que és un disc que el veu molt trist. Diu, sí, és profundament trist i que li agradava molt. I jo dient-li molt d'estiu, Sí, molt alegre... veus? Al final cadascú té la seva percepció de les coses. A mi el meu jefe l'altre dia em va dir, perquè sempre va dir, hòstia, has escoltat el nou CD del Ramon Miravet? I jo, no, ni tu, escolta, és un discasso, no sé què, i pues ve el dijous de la Conquesta. Sí. Que som dimarts. I això s'emetrà d'aquí com 4 o 5 mesos. No passa res. Vull dir, el Ramon no caduca. Vull dir que parlant, que jo crec que sona molt d'estiu, almenys a nosaltres tres sí que ens sonava d'estiu, no sé si és perquè som joves, jo sí que m'he empapat molt del disc. Vull dir, Li acabes de dir a la senyora de Ràdio Nacional que és una vella? Perquè una mica... Jo no sé qui és, però postaria dona. que té més de 40 anys. Com és de 40 anys? Si ho té, no els sembla. Dios, Molt bé, bona resposta. Noi, Aquest tio sap cada És bèstia. que ell entén de dones i homes, ja després parlarem d'això. A mi aquest disc jo crec que també té com un son més electrònic, no? Té unes coses com... No sé, hem volgut mesclar... més festiu, no? Bueno, hem volgut mesclar el so orgànic que teníem ja del primer i del segon disc amb programacions electròniques, amb moltes més guitarres elèctriques, però mesclar-ho, mesclar la sonoritat aquesta, i teníem aquestes ganes de produir-ho així. Sí que ha sigut un disc que com l'has anat traient com fascículs, això al quiosc, no? Hem pogut anar a veure avançaments, no és veritat, vull dir, durant tot un any has anat traient coses, que a mi la primera cançó que vas treure, que és Midsummer Night, que és aquesta, a mi em va encantar perquè tornem una mica al tema de que és molt estiuenca, molt de guais... Molt trist, a mi no em Ja. sembla, No sé, jo tallar-me les venes amb això no ho faria, ja t'ho dic jo. Aquest tiri-tin-tin-tin, això està content, nen. Això és un xilòfon? No, és una guitarra elèctrica. Hòstia, jo tocava xilòfon de petit a l'ESO, eh? Quants anys Però vas ja fer hi ha de coses petita mesclades. d'ESO, Sí que no hi ha xilòfon, però sí que hi ha un sintetitzador doblant la guitarra elèctrica amb un so semblant a un xilòfon. Ei, veus? bona oïda. No, bona anava oïda. desencaminat. És que et veig el Ramon gravant a l'estudi el xilòfon. No, però sí que et vas retirar, no?, dels escenaris una mica per produir aquest disc, perquè hi ha un titular que el veiem ara en pantalla de RAC 105 una mica xungo de Ramon Miravet toca fons. Sí, el vaig llegir, vaig flipar No vaig ser bastant. jo, eh? Què és pitjor, això? És a dir, quan llegeixes aquest titular, què? Flipes, no? No era un tocafons ni molt menys, al contrari, era que em venia de gust aturar un moment per centrar-me en l'estudi i és això, no? El tornar a començar, no? De dir, doncs mira, no ara mateix, si em vull tancar l'estudi i vull posar l'energia 100% amb això, no puc seguir amb els directes i vam fer una aturada. I era necessària, també ja meva mentalment i per la meva vida personal i centrar-me en el del disc. Clar, és que els estius imagino que a més tenen molt tute, no? És a dir, al nivell de concerts deus fer molts. Sí, però realment, o sigui, a vegades em passa, que em trobo amb la gent al poble i tal, no sé, hòstia, ara comença I no, jo quan estic de gira estic tocant, jo estic disfrutant i realment el volum de feina és quan estàs començant el projecte, que l'estàs gravant, que ja acaba de preparar la sortida del disc, que si el disseny, que si l'estratègia, que si la producció... Això per mi és el que més em costa. Sobretot el rotllo de les xarxes socials, que és el... Últimament et veiem fent molts vídeos, eh? Bueno, al final un intenta adaptar-se al món en què vivim i al final veus que sí que és necessari. Però no t'acaba de molar el tema del social media? Depèn de per quines coses sí, depèn de per quines coses no. Jo crec que les xarxes socials és una passada. O sigui, a nivell de la informació que hi ha i el contingut que va canviant cada dia superdinàmic i és brutal. El que no m'agrada molt és que a vegades és l'exemple potser que s'està donant
a la gent... És que ara sembla un iaio, tio. No, jo estic però molt que amb a més tu, a més- Ramon, no, de però, veritat. I que a més tu dones una imatge com molt natural, em penso, perquè jo vaig veure la... Bueno, intento, imitant ja una em, mica. no, ja em costa, Home, que jo els meus amics quan faig un vídeo diu, tio, canvia aquesta cara de gilipolles i mira, i no miris al puta càmera, mira el puto objectiu, perquè sembles genyo. I Aquests costa. són els amics de debò. Clar, no, i costa una mica... Mira, va ser, el primer que m'ho va dir va ser el Jordi Ríos, saps l'humorista Hòstia, que sí, és de sí, Vilanova? sí. Em va enviar un missatge i diu, sembles gilipolles. I diu, per què, Ole. tio? I llavors es va fer un selfie amb ell, amb la cara de geny, i diu, estàs posant aquesta puta cara. No, però, ostres, has arrencat la gira d'una manera espectacular. T'hem vist per molt concerts. Tot just has estat al Palau de la Música fent un concert únic, per dir-ho d'alguna manera. Va ser Què brutal. tal? Com ha anat? Home, imagina't tu. Home, jo me'n recordo els dies abans, Sí? que estava esperant... Bueno, m'ho havia Nerviós. esperat tota la meva vida aquell dia. i És que arribes allà i quan s'obre el taló... És maco, no, allò? Home, és allò- brutal. eh, Bueno, i a és part les rotllo coses, subós. És les rotllo coses que van modernista. arribar a passar al Palau. Bueno, Clar. us en recordeu allò que va passar allò que no es pot explicar perquè, És que seria... Perquè perquè només és queda només per la esperar. gent que va, Que va anar-hi, que que va va venir. anar-hi. Però nosaltres vam anar-hi, que ens vas donar entrades, te'n recordes? A primera línia, no? Diré, més o menys. Te'n recordes o no? Que vam anar-hi. Ara no me'n recordo gaire. És divertit perquè no hi hem anat. perquè No ha passat Estem encara. a 27 de maig. Març. De març, això. Així que si us hagués agradat anar-lo a veure, que segur que va ser, o serà, no sé ja, Si algú ha anat, que ho espectacular. comenti. Segur que serà guai. No sé, Serà guai. entre el públic tenim a un noi, al Marc, que és super seguidor del Ramon Miravet. Tu hi vols anar a aquest concert? Hi vas? Hi Ell hi va, vas? per exemple. I- Ell ens ho explicarà, doncs. Sí, Sí. Mira, posarem. m'ha agradat que hagis utilitzat la paraula seguidor. Sí. Clar. I no fan. És que no, odio aquesta Ai, paraula. és que com fan molt, és com lleig, molt eh? lletja. Qualsevol tipus de fanatisme a mi em provoca com rebuig. I la paraula fan últimament es fa servir com molt alegrement, cada 2 per 3. Ai, soy muy fan d'esto. Jo no sóc fan de res, tio. És que Jo fan... sóc fan dels meus pares com a molt. Clar, és que... I de No, tant en però quant. La moguda és I que... m'agrada aquesta paraula de seguidor públic i tal. Perquè la moguda és fan, i normalment quan ets fan d'algú ets fan de la persona, no fan del que fa aquella persona. I quan ets seguidor, doncs mira, jo segueixo les mogudes que fas. Sí. Veus, ell, tio, també és Clar, és profund, que és eh? veritat. No, i que realment estàs Hombre. seguint què està fent. Clar. És a dir, no sé Però com fan, es- rotllo, faci el que faci jo per Nois, ells. des de quan la conquesta s'ha convertit en una xarla TEDx? Vull dir, A TED, diu TEDx. Segur que TEDx no, perquè TEDx és una altra cosa, em sembla. Des de que tenim bueno. parasols, no es diuen, oi? Girasols, girasols, sí, girasols. també, Perquè és primavera, nen. Com es diria en anglès, això? Ensuma, que és... Sunflower, no? Sunflower, perquè Té tu pols, tens molt bon anglès. Bueno, Vull dir, bàsicament perquè perquè has estat m'agraden molt fora, les pipes i quan he anat Ah. fora s'ha de saber com es diu, no? Però Sunflower realment, menjar-te pipes directament d'aquí, bueno, aquest és de plàstic, No, però no ho he fet és una puta merda. Ah, no ho has facis. provat? Sí, perquè un dia en cop em vaig veure un que em va dir les pipes ja estan llestes per menjar. I clar, no tenen sal, no tenen Tijuana, no val res. No, tio, quan no. trobes això t'has de fer la típica foto amb tot el camp Clar. maca i posar-la a les xarxes com Déu mana, tio, que és el que s'ha de fer. Amb hashtag. Aquí, No, home, clar, i tant. A mi, hashtag alegria. Hashtag Sunny day. Sunset. Sunny. Living the life. Tu en quants Clar. idiomes ho posaries, això? Les teves xarxes socials en quants idiomes les portes? No, jo vaig fent tal com raja. Si toco a Girona ho faig en català i si he d'anar a tocar a Madrid pues, ho faig en català. castellà. Clar, no, però el francès també el domines molt, perquè tu vas tenir una trajectòria a França, és una mica on, no sé si on va començar tot, ho podríem dir Bueno, d'aquesta no, manera. va ser com una part de tot aquest viatge. De catapultatge, no? No, perquè A la fama. jo després de fer aquest programa, que va ser el 2010, És a dir, tu vas estar, perquè qui no sàpiga, a una mena d'operació triomfo francès i vas quedar tercer, em Tercer, penso. sí. I allò va rebentar. sí, era una bogeria bastant similar al que ha passat amb Operació aquesta Triunfo. última tongada, no? L'Alfred del francès, no? Podríem dir una mica? No és el Clar, va quedar famous, tercer, no? va quedar tercer. Bueno, no, ara, hòstia, ara m'has... No sé, però et vas enamorar com ell a l'acadèmia? No, tio, No. no era el moment per enamorar-se, era el moment per... Però jo crec que ho vas jugar bastant bé, no? Tu estàs en català, vivint a Espanya, vas decidir anar-te'n a fer a un reality a França. Però va sorgir una mica... O sigui, jo feia 3 anys que estava tocant al carrer i estava viatjant i vaig acabar ja amb moltes coses que van passar, que ara seria molt llarg. Però després d'aquest programa i d'haver tocat a l'Olímpia de París, que és un dels llocs més emblemàtics de França, on han tocat els Beatles, els Rolling Stones, i haver fet bastants concerts, inclús cantant amb la Katy Perry i artistes d'allà, i històries molt divertides. Tot just després d'això jo trenco amb tot, tanco les xarxes que portava i torno al carrer i m'estic 3 anys més venent una maqueta. Vull dir que
Vull dir que per mi a vegades, quan parlo amb la gent, no es pensa que, hòstia, però a partir d'allà... I no, realment, o sigui, per mi allò va ser un pas molt important dintre de la meva postjoventut, no? Allà tocant al carrer i viatjant, i va ser una aventura espectacular, però vull dir, realment on ha començat tot ha sigut després quan torno aquí amb els diners recaptats de tota la gent que em donava venent la maqueta i produeixo el primer disc i al final tot comença amb el públic d'aquí. Jo tinc una pregunta referent a França. Jo m'imagino que hi ha alguna escena de picoteo, vas fer o no? Escena de picoteo? Escena de picoteo? No has vist L'anunci l'anunci? de francès aquell. Una escena de picoteo, Ah, no? no sé de què va. Estan uns tios pel carrer Me ha i es jodido veu la broma. un francès que diu una escena de picoteo I són 4 formatges, i se'n cabron. van unes persones que no coneix de res aquell tio, que són els seus veïns, a menjar formatges prefabricats d'aquests allà. No l'he vist, no l'he vist. Pues et recomano que t'ho miris. Ja ho Escena de picoteo? riuràs a casa ara. Serà, hòstia, que ara ho he Te'n pillat. faràs un farra. Bueno, No, és que a més Ramon Miravet és com Manuel Valls. Va néixer a Catalunya, va anar a França, ho va rebentar i va tornar. Però ell vol venir aquí per rebentar-ho tot, també. Pot estar a la conquesta per rebentar-ho. també. Hòstia, però jo t'ho juro, que algun cop a la vida he pensat en la problemàtica del teu nom en fer-te famós o conegut o... Molt bona aquesta. Clar, et dius Ramon. Sí. Jo t'ho juro que no conec cap Ramon que no estigui pues, en llocs superrespectables com la Xurreria o Clar, el tio. Condis. No, aviam, jo crec que el mèrit més gran d'aquesta... És de dir-te tot, Ramon. és dir-te Ramon i dir, petar-ho. hòstia, ara em posaré Ramon. I com és Ramon en francès? Ramen. Ramon. Ramon. Però, no, però canvia una sí que és miqueta, veritat eh? que, ojo, Vamos. té molt de mèrit, No, que també... Perquè Ramon és un nom molt Picança. xungo, És xungo aquest nom, Ramon més de com- Gale. Jo ja m'he acostumat, però hosti, Típic, jo ho veig des de fora i és com, hòstia... I com més cops el dius, Ramon. És que, saps com Ramon? hauries de fer la promo? M'enganxines com cerrajero? Ramon Miravet, cantante 24 A hores. mi anant-lo enganxant. el que em molesta és quan el veig amb accent. Em Oh, molesta ja. molt. Però Ja quan faig coses amb la discogràfica allà a Madrid, que estan allà, i quan veig que envien els mails i tot, i els cartells i tot, i fica accent, és com em fa mal als ulls. Va, que és en castellà, no? Ramon amb accent? Clar. Però no és perquè, no és per No, entrar però- en històries de llengua, no, però és que el meu nom és sense accent. És que amb Clar, accent clar. ja sí que el veig jo ja de tot això que dius, saps? Sense accent encara té una mica És més com a de... mi, que em dic Joan, que em deixin Juan. Uf, Juanito. O Grivé sense accent, o que dius, escolta'm, vés-te'n ja, no m'importes més el que em diguis. Clar, tu. bueno, i també aquestes noies que diuen Judit, també si amb accent o sense... amb H o sense H, és allò endavant. Aquest pic, O co- aquest o boom, co- eh? o Bé, co- aquest o co- heu volgut. bola. Para ja! Bueno, escolta'm una cosa. Ramon, per sort, Ramon Miravet sí que està relacionat amb el seu èxit i un dels, crec que, primers èxits aquí a Catalunya, a Espanya, va ser amb aquesta cançó. Mira. Que aquí jo la meva pregunta és, igual que quan algú fa un anunci per Burger King té hamburgueses gratis per tota la vida, la meva pregunta és, tu d'Estrella Damm, bé, què? Vas allà a algun bar, tengo la tarjeta oro de Estrella Damm, tráeme cerveza o no? Cervesa per tota la vida no, però sí que per Nadal tenen sempre un detallet. Detallet que aquests que Per ja tot l'any que dura. l'esperes ja, rotllo. No, mai me'n recordo, però sempre arriba i està bé. És agraït, no? És que- Nadal arribarà... Hem de Seria- fer la puta cançó de l'estiu, nois. Ens Seria hem equivocat tan- de professió. segur que Seria surt tan bo que Castellà de simpatitzés amb nosaltres, però realment ens odien. No hi ha manera de que ens patrocinin. No, però Dant-nos escolta'm, aquesta cervesa. cançó se la va saber tothom, no? És a dir, la cançó de l'estiu a Catalunya aquell any era Ramon Miravet. També he de dir que a nivell de lletra tampoc és que estigui molt elaborada. Vull dir, això és No, hi ha l'Anilo més que he coses, hi ha vist més fent coses. coses nazis, ja t'ho dic jo. No, però, no sé, abans era diferent, no, també, perquè abans la campanya es basava en la cançó i l'anunci era una espècie de videoclip. Ara el ser curtmetratge i està més direccionada cap a YouTube i xarxes, doncs la cançó una mica passa a segon pla i importa més, no?, quin és el director, els actors, i sí que va ser diferent, però tot i així, al final el que m'agrada més de tot el que va passar, a part de l'experiència d'haver fet la campanya, que era una cosa que em feia molta il·lusió. Perquè deu ser bastant totxo, no? A què et refereixes? A nivell de càmeres, a nivell d'equip, a nivell de gent... Bueno, però jo no vaig participar al curtmetratge, és a dir, jo vaig viure una mica vale. en paral·lel, jo em van encarregar la cançó i me'n vaig marxar aïllat una setmana, la vaig fer, la vaig gravar i era una d'aquelles coses, no?, aquestes llistes mentals que un es fa de tirar-se en paracaigudes, anar a l'Antàrtida, no sé, una era fer la cançó d'Estrella Damm. I va ser bonic poder-ho fer, però el que més m'agrada és que passen els anys
I sí que hi ha gent que l'associï, però jo la puc fer en directe tranquil·lament i és una cançó meva al final i que va molt lligada també amb la meva història i que és la gent se la creu també, saps? També això m'ha agradat poder fer una cançó per una cosa tan a nivell personal, que per mi va ser una experiència molt xula, però que a sobre em pugui acompanyar durant tota aquesta experiència que és la música. Ara sí, un aplaudiment. Ara sí, pel senyor Ramon Miravet. Que no només aquesta cançó ha sigut un èxit per tu, hi ha molta gent que ha inspirat, hi ha una d'aquelles persones ara mateix, poder, fa uns anys quan va fer una cover no era tan famós com ara, Abraham? Perquè l'Abraham porta aquí un vídeo que no sé si l'has vist. Exactament, aquí estem fent una mica d'investigació periodística perquè no sigui dit, i hem estat buscant allò per les xarxes i s'han fet moltes covers de cançons teves. Covers. Hòstia, com es dius? Ramon, com es diu? Cover es diu? No sé, jo dic cover. Com tothom, menys l'Abraham Orriols. Bueno, doncs molta gent fa covers de les Clar, teves en anglès cançons. no seria així, Clar, és que jo sóc un tio bastant anglosaxó. Però és que a mi sempre m'ha fet molta vergonya Abraham. i grima inclús també la gent que pronuncia perfecte anglès quan estem parlant tots català i tots són catalans. L'Abraham és d'aquells que diu ketchup. Sí. Deixeu-me en pau, ja. Passa'm el cover. No, el cas és que una d'aquestes persones la va fer quan era anònima, però ara també s'ha convertit en una persona que de fet representarà a Espanya a Eurovisió. No sé si tu l'has vista, sí o què? Podem comentar-la, perquè hi ha molta gent que no sap... Utilitza l'oli. Aquí el videoclip a nivell de realització Miqui s'ho ha currat. Però què és dels ous d'un niu? Però jo, aquesta versió, jo que vaig mirant les coses que em van arribant i la vaig veure molt més abans que el noi participés al programa i a mi em va fer molta il·lusió. Em fa molta il·lusió quan veig a gent fent les versions. I de fet em va agradar i vaig veure un tio molt natural i molt maco. I al cap dels anys, o dels mesos, potser m'he flipat ara, al cap dels mesos, ostres, un dia no sé com anava i tal, no sé què, i miro el noi, em ve al cap i dic, em sona aquest noi em sona. I pataplam. I penso i dic, hòstia, aquesta és una versió i tal, i miro i sí, era ell. I heu parlat, després us heu trobat, heu coincidit algun lloc? No hem coincidit. Envia-li un missatge, home. Sí, digue-li, ei, com estàs? Ves a la conquesta. A la càmera. No, però sí que m'agradaria, el dia que el vegi sí que... Em sembla un tio molt com nosaltres. Et dic una cosa, Ramon, si et portem a Miqui aquí a la conquesta, tu vens també per aquest encuentro? Home, si vigileu el sostre, tio, i encara us queda l'edifici. Exacte. Ho intentarem, poder d'aquí 8 anys. Com has relliscat, t'has ficat en un jardinell que és com un que acabi. Però ja parlarem amb qui haguem de parlar. I fem encuentro Ramon Miravet, Miqui. Vinga, va. I canteu tots junts aquesta cançó. Tots, Deixa-us. Per anar acabant, última pregunta. Nosaltres normalment al convidat li fem una pregunta perquè li faci el següent convidat. No sabem qui és, no direm qui és el següent convidat. Fes-li una pregunta. El següent convidat. No sé. El loco, sense saber qui és. Què és el primer que fas quan et lleves? Pipi o rentar-te la cara? O masturbar-te. Han d'haver-hi 3 opcions sempre, una o l'altra és massa poc. I tu, Joan? Jo, depèn del dia. Si em vaig a tornar a dormir, perquè m'he aixecat i m'he desvetllat, és infal·lible. I si no, pues no Però sé. espera una cosa, hi ha una diferència entre llevar-se i despertar-se. Sí, vull dir, vull dir que ho fas de peu. Jo quan em llevo, el primer que faig és que depèn, no sé. No, dic allò. Masturbar-me? Clar. No, de peu no. Clar que no. Tu, el primer que fas quan et despertes Estem acabant parlant de l'entrevista de palles, del no? semen del Joan. Un CD de puta mare, però les palles del Ramon... No, ho dic perquè... Us explico per què ho he dit. Sí, Avui m'he aixecat jo a les 6 del matí i m'he quedat desvetllat i dic, pues som Vladimir, baja a dormir. Saps? Ramon, gràcies per venir. M'he quedat descansat bé i he seguit dormint. L'última pregunta que vam oblidar a la gent de Patates Rosses que ens diguessin una pregunta per saber un convidat, però podem tirar l'antiga. Tu et follaries a Judit Mascó? Això és el que va demanar. Hòstia, avui he parlat de la Judit Mascó, estàvem parlant. Ai, què tal? Però estem parlant del programa del cotxe, Sí? que va anar-hi, el vaig veure, que maca. està de puta mare aquest programa. Jo vull Estan parlant de anar-hi. coses de promo. Però té un defecte que tenen la càmera aquesta, No, que però et fot la imatge així i dic, hòstia, tio, menja la Judit Mascó. La Judit Mascó sí que sortia de puta mare. Però mira-la Ramon, com ho estàs vulguis. esquivant? No, La jo penso pregunta, que... l'has bordejat. Però és que això... Vull És dir... lleig. Però És lleig. no la vam fer nosaltres, aquesta pregunta. No, Pobre Ramon. si ella volgués i m'ho demanés,
Jo, o sigui... Li faria el favor. En Ramon s'entregaria a la suite. Home, jo... Mascó. Home, Ja està. I penso que seria l'únic que donaria la talla d'aquí. Nosaltres estaríem Segur. tots com a persones inexpertes a la vida, aquest tio ha viatjat... Donaria menys que la República. Exacte. Sí. Però una cosa... Que- Hi ha convidats molt cabrons. T'estàs agradant, Ramon, ara, eh? No, però aviam, és que jo... Follar o fer l'amor? Ah, Què li faries amb ella? Home, clar. No, manen elles, tio, el que ella vulgui. Vale. vale. És que- El Ramon es deixaria fer, es deixaria És fer. que m'ha seduït hasta a mi. Jo no sé on vaig. Pues a fer-li l'amor. Exacte. Ramon, moltes gràcies per venir a la Conquesta. I A vosaltres. queda patent aquest tracte de que si ve el Miqui algun dia. Vinga, aviat, fet. Vindrà, també. la setmana que ve segur que el tenim. Ja ho sabeu, escolteu Begin Again a totes les plataformes i si veieu a Ramon Miravet pel carrer, saludeu-lo, no li digueu que sou fans, sinó seguidors, i aneu als seus concerts, collons, vale? Una petita pausa i tornem. Fins ara. Ole! Segueix-nos a Twitter, Instagram o pel carrer. @ La Conquesta. Bueno, ja sabeu, ens heu de seguir xarxes i sobretot comentar aquí baix. Avui ja ho heu vist que Ramon Miravet s'ha endut una ampolla de l'oli eixerit, de l'oli del Pau de Pons. Una ampolla que ha rebut aquí per art de màgia. La després de que teníem, ens xerréssim no, la nosaltres. teníem aquí en una entrevista i ximpo, ja no hi és. Sí, perquè diguéssim que l'espai de l'entrevista l'ha patrocinat l'oli eixerit. I avui... Ai, que sense veu. Després de Mare molt de meva, temps... Guillem, estàs bé? Que estic refredat. Després de molt de temps I gran. de que hagi tret, també moriré jove. Després de molt de temps que hagi tret l'oli eixerit, lo Pau de Pons, avui per fi ens ve a fer una cata. Estic molt content és que perquè ens han aparegut aquests ens han pans. aquests panecillos És pa bo, això, nen. que això és pa del paqui pagès, d'aquí tu. baix, vull dir que... del mira, veiem aquesta imatge del Pau de Pons, sisplau, passa cap Vinga, aquí, va. que va carregat, sembla Papà. Hòstia, Pau, vens carregat, Mare Cago meva. en... mira aquest... Posa aquest allà una... Hola, aquest que gran. Nena! Ei, Que no falto de res. és a dir, garrafes de 5 litres, això què és, d'un litre, oi? O què? Això és de mig, Cent- allò és de 3 i això és de 5. Però, mare Senyores i meva. senyors, s'havia especulat molt sobre el meu moreno. Si era d'uva, no sé què, no és d'uva, és d'aceituna, és d'oliva. És de les garrigues, de collir oliva de meu padrí, tot aquell personal. Vale. Tastem o què? Tastem-ho, sí. Tastem-ho? Quin obrim? Obrim aquest, potser? Obrim Quin aquest. tastat Sí. tu mateix? A més a més, La Conquesta com ha pujat de nivell, A ara que, més a que més- té oli aquí. té com a citrillet, m'entens o no? Citrill. Oh, Ei, nena! Quanta pasta t'hi has deixat ja? Molta perquè n'he regalat molt. Oh, clar. Caroli, fem una cascada de l'aceite. No, no, Ui, ja està, ui, ja està. La cascada. Espacio patrocinado, aquí el Carlos està patint. per Prou, la prou, prou, Ja està, ja està, A mi, home. a mi m'has posat molt poc. Que segur que és... Mira, cony. jo te'l tiro una mica. Ole. Explica'ns... No. Has begut oli? Ui. Va bé per A engrassar. l'estadella li cau l'oli una mica. A veure, Ei, s'ha de dir que l'oli és ben bo, però aquest pa és una puta merda, Pau. El pas d'aquí baix del paqui, tens raó. No, és que no es pot saborejar amb això. Però molt bo, noi? És fortet, és fortet. Ja, Pau, en sèrio ho dic, es nota que estàs recollida les aceitunes amb amor, Sí, això et soluciona qualsevol berenar, qualsevol esmorzar o dinar, m'entens o no? Aixirit. A més, agoiteu aquesta foto, no sé si us sona, No tenim sucre aquí, a algun lloc, perquè el pa Pa amb amb oli oli i sucre és sucre. ben bo. Vaig a buscar, ara, Veritat. que l'he vist allà fora. Fins ara, adiós! Adéu! Adéu! Llavors què dius? Torna ràpid, que s'acaba això, Dic que... Oh. Què us anava a dir? Això és molt poc televisiu, eh? Doncs bo. No sé què us anava a dir. No, que... Quan vulguis No, l'arranques, no, no m'expliquis, o sigui, això són les vinyes del padrí, no? O què? Això és mon padrí, que es va morir, pobre home. Bon home, era. Hòstia. Tenia unes vinyes. Què unes vinyes? Unes oliveres. Ah, no, collons. Passa'm l'oli, Pablo! Les vinyes són de vi. Tenia una finca d'oliveres centenàries per allà a les Garrigues. Perdó. A les Garrigues, i diu, ho vaig heredar jo, directament. Mon pare no em va voler saber res, massa fenya. I dic, mal que hi són, fotrem una mica en plan Verdi Osborne, farem una mica d'oli i el vendrem. I més m'agrada molt perquè, goita, veus aquella foto allà? Em pots passar un panell? Com allà dels presos polítics. Ah, O sigui, és a dir, el No ho tio vist? que pinta els presos polítics que ha pintat amb tu? No hi veus la cara del Cuixart, de la Forcadell, que són així Sí, en aquest sí, sí, plan? sí, sí. Doncs el mateix. Ben bo amb sucre, nen. oli eixerit, on el podem aconseguir? I aquell moment, i aquell paio em va dir que, ojo, perquè tots els que dibuixo jo acaben a la presó. Per tant, al tanto. On el podem aconseguir? Ara. A la web olieixerit.cat. Molt bé. L'envio al cap de 24 hores. Oli i sucre. Al Oli. cap de 24 a Pons, Cancelera Vilalta. Si volteu per aquí a Barcelona, em contacteu a mi directament i us en portaré jo. I ara ens estem expandint pel territori amb totes les botiguetes, supermercats, ja on faci falta, m'entens o no? Aixerit.
És ben bo. És que no hem dinat, i som al sucre, nen. Doncs no, és bo, eh? Ah, amb sucre vols dir? Sí, foli. No has provat mai? Sí, però és A que... veure que no arriben aquestes sucre coses. moreno. Va bé. Està molt bo, Però si vols alguna cosa més de publi, vols? No, jo la pública que m'heu fet ara que que dieu que és bo ja n'hi ha prou. És tota la vida que es pot Està fer. molt bo. És de veritat, eh? Nosaltres Amb marxem. sucre, oi? Jo encara no l'havia provat i és bo. Boníssim, noi. I nosaltres marxem. Va. Vinga, adeu. Adéu. Va proveig. Ja sabeu, ens podeu seguir a través de Facebook, Twitter, Instagram, Tinder, Gmail o pel carrer, per on vulgueu. Abraham Orriols, Sir Joan, Lopau de Pons, Guillem Estadia, Carlos Arcega, Joan Suri, Meritxell de Olofeu, i aquí ha vingut dos persones de públic, meravellós, el Pau i la Paula. I la Xerit. I la Pau i Xarit. Paula. Pau i Paula, que Veu bonic. com una I família el Marc. preciosa. I el Marc. Amb Marquès Postmorte, ja. El Miravet, cony, el Ramon Miravet. A més, quan estem posant fino, apa. Adéu.